Hola, sóc la Irene Expósito, formo part del grup de treball en defensa de la sanitat pública de Tarragona i sóc companya de la CUP. Benvingudes i benvinguts a tots a aquest acte que organitza la CUP Candidatura d'Unitat Popular. Aquest acte té el principal objectiu de defensar la participació dels pobles, demostrar l'aposta pel referèndum i per la independència des d'una perspectiva d'esquerres, anticapitalista i internacionalista. La CUP és una organització anticapitalista i feminista i entén la independència com una eina que ens permetrà engegar un procés constituent al servei del poble per poder construir un país just on les nostres vides i el nostre paisatge sencer siguin el més important. Malauradament, des d'alguns sectors es mostra l'opció independentista com un invent de la burgesia catalana per amagar la seva corrupció, ignorant o amagant que hi ha veu en la independència. Una eina que serveixi per canviar-ho tot, per construir-ho tot des de la base. La sanitat, l'educació, la normativa laboral, els serveis socials, el medi ambient, les polítiques de gènere. I el primer pas serà permetent que sigui el poble qui ho decideixi amb un referèndum, perquè tothom pugui expressar lliurement la seva opció. Per aquest mateix motiu, avui intervendran membres de formacions d'altres punts de l'estat espanyol, com el Cristóbal García de l'organització Nación Andaluza o la Nines Maestro de Red Roja, així com d'altres formacions polítiques com és el cas de l'Albano Dante de Podem Catalunya. De fet, l'única intervenció a càrrec de la CUP serà la que durà a terme la diputada Gabriela Serra. El fet de decidir fer aquest acte aquí al barri de Bonavista, doncs entre la CUP de Tarragona i la CUP de la Canonja es va decidir que aquest era el lloc. Doncs perquè la CUP és una formació que creu fermament en la transformació social que s'ha de fer poble a poble i barri a barri, construir l'alternativa a aquest món capitalista. I així ha sigut fer-ho aquí al barri de Bonavista. Per això, el primer en intervenir serà l'Antoni Hurtado, veí de la Canonja. Ell és professor de l'IES Collblanc. Antoni Hurtado va contribuir a crear aquesta xarxa i a construir aquests vincles dels quals parlem, perquè ha dedicat la seva vida a l'ensenyament. Mestre i llicenciat en pedagogia, arribà a la Canonja el 1962. El 1996 va passar a l'Institut de Bonavista, la Canonja. Avui és l'Institut Collblanc. A continuació, parlarà una veïna de Tarragona, la Hakima Abdun, veïna de Tarragona i activista del BDS, un moviment internacional de boicot, desinversions i sancions a Israel que tracta d'augmentar la pressió econòmica i política sobre Israel perquè compleixi els seus objectius declarats del moviment, la fi de l'ocupació israeliana i la colonització de la terra palestina, la plena igualtat per als ciutadans àrabo-palestins d'Israel i el respecte al dret al retorn dels refugiats palestins. La campanya BDS es va iniciar el 9 de juliol del 2005 per 171 organitzacions no governamentals palestines en suport al boicot, la desinversió i les sancions internacionals contra Israel, citant un conjunt de resolucions de l'ONU i fent-se ressò específicament de les campanyes anti-apartheid contra el domini de la minoria blanca en l'era de l'apartheid a Sud-àfrica. La campanya de BDS insta a dur a terme diverses formes de mesures punitives no violentes contra Israel, fins que compleixi amb els preceptes del dret internacional, per posar fi a l'ocupació i colonització de totes les terres àrabs i el desmantellament del mur de Cisjordània, reconèixer els drets fonamentals dels ciutadans àrabo-palestins d'Israel en plena igualtat, respectar, protegir i promoure els drets dels refugiats palestins
a tornar a les seves llars i propietats, tal com s'estipula la resolució 194 de l'ONU. Us deixo, doncs, amb tots dos, amb l'Antonio i la Hakima, per donar inici a aquest acte, que acabarà a les 9 amb un concert de Los Chatos, que ens acompanyaran fins a les 10 amb versions rumberes. I a continuació hi haurà un sopar popular.